Al Garraf, l'Alt i el Baix Penedès els falta autoestima. Aquesta és una de les principals conclusions a què arriben els participants de les jornades de debat sobre les 3 comarques organitzades per l'Institut d'Estudis Penedesencs. Després d'analitzar quines són les particularitats del territori del Penedès, els participants conclouen que cal desencomplexar-se davant les dues metròpolis de Barcelona i Tarragona. Les jornades s'estan fent a Vilafranca del Penedès i a Vilanova i la Geltrú i es tancaran la setmana vinent al Vendrell. Després d'analitzar els aspectes socials i també econòmics del Penedès històric, l'autoestima en els propis valors és la principal mancança que s'està detectant. Tant en el camp de l'economia, en el seu sentit més ampli, com en el camp de la cultura, aquestes 3 comarques tenen una gran potencialitat i que sovint la impressió que tenim és que no aprofitem prou bé aquestes potencialitats que tenim per tal de projectar-les sobre Catalunya. Aquestes conclusions es faran arribar a les administracions del territori per a que les tinguin en compte a l'hora d'executar polítiques. La 50ena de participants d'aquests debats al voltant del Penedès creuen que a les 3 comarques es produeixen fets prou singulars, com la participació política més enllà de les eleccions. La ponència que es va donar a conèixer a Vilanova i la Geltrú va remarcar aquesta vessant d'activisme polític en plataformes i associacions que transcendeixen els partits. En els àmbits socials, econòmics i també culturals, l'Institut també fa una crida a creure's la singularitat local i projectar-la com un actiu al país.